En un clima de tensió, posar més llenya al foc pot portar-nos a perdre el control de la situació. Ya declaró a la Sexta cadena non grata el año pasado solamente por intentar grabar las becerradas. La crispació i el conflicte són el caldo de cultiu per a l'enfrontament ciutadà. Disculpeu, associació La Nova Musseranga d'Algemesí i la Casa Cantonera. Jo soc la nova gent! Quan el vent bufa en contra N és una fecha històrica, és una fecha històrica. i desapareix la il·lusió, Que han mort grans persones de la història. quan les idees ja estan esgotades, hem de canviar. Hem de recuperar el sentit comú. Convençut que la cultura i el treball ben fet són el futur. Com diu un bon amic poeta, soc qui soc. Recuperem Algemesí.